Hola, em dic Teresa Roig i soc l'autora de l'herència de Horst. Durant anys he compaginat la meva feina en el sector audiovisual, amb el que sempre ha sigut la meva afició, que és l'escriptura, i recentment va sortir l'oportunitat amb l'editorial Ara Llibres de publicar una novel·la, i és així, precisament, com neix l'herència de Horst. Aquesta història té com a punt de partida els espies nazis a la Catalunya de la postguerra. Des d'aquest punt de partida fins a l'actualitat, transcorre la història de les diferents generacions d'aquesta família sobre el teló de fons històric no només de la situació de Catalunya, sinó del panorama mundial. Així que, en certa manera, podríem dir que l'herència de Horst també és una història familiar, en la que es tracta sobre els secrets, l'herència dels secrets, els misteris, la veritat i les mentides que s'hereden al llarg a través de les generacions. Tracta de l'herència, perquè hi ha molts tipus d'herència, no només l'herència física que pots heredar per la part genètica, sinó l'herència d'actituds, comportaments, de com entendre i concebre les coses, com viure també. I la part històrica, que tots portem gravada en el nostre disc dur, que ens marca, vulguem o no, no només a nivell generacional, sinó a nivell també individual. No ho sabem tot dels nostres pares, no ho sabem tot dels nostres avis, no ho sabem tot a vegades ni de nosaltres mateixos. És una mica els interrogants que planteja aquesta novel·la. La meva intenció ha sigut conjuntar la part històrica basada en fets reals, en fets, aconteixements i personatges reals, amb les aventures i desventures d'una família a través de les generacions, des d'aquella època fins a l'actualitat. No és una família del tot normal, és un tant especial, ja ho descobrireu, però no deixa de ser i de viure situacions quotidianes, tant en els interrogants que es fan als personatges com en la manera d'afrontar-ho i de sobreviure. Espero que us agradi molt i fins la propera. Gràcies.